Els millennials són aquelles persones que arribaren a la seva etapa adulta després de l'any 2000. Hola boniques i bonicos! Avui us porto un vídeo molt interessant i és que anem a parlar del vocabulari millennial. I em direu, Nerea, si tu eres una millennial. Sí, ja sé que soc millennial, però és que hi ha paraules que ni jo entenia. Moltes vegades en xarxes socials, en vídeos de YouTube, inclús pel carrer, a la gent jove sobretot, jo sent paraules que dic, perdona, què acabes de dir? Que és que no ho entenc? O expressions que avui en dia es duen mogolló, que jo sincerament no utilitze. Així anem evolucionant i s'anem modernitzant un poquet, perquè és que això ja és l'ordre del dia. Sense més dilació, anem a començar en este vocabulari millennial. Primer de tot, perdoneu-me si no dic alguna paraula ben dita o amb una pronunciació bé, perquè és que la veritat que com són noves per a mi, n'hi ha moltes que no conec ni sé com es diuen. La primera paraula s'anomena stalkear. De tota la vida, per mi, stalkear és cotillear. Però així mos ho fica com una persona que és una crack de les xarxes socials i sap cotillejar a tot el món. Jo vos he de dir que tinc un màster en això, que si voleu algo, m'ho digueu. Aleshores, stalkear és com dir cotillear per les xarxes socials, Twitter, el Facebook, inclús el WhatsApp, tot això, vamos, el cotilleo de tota la vida. La segona expressió o paraula s'anomena mood. Jo lo del mood ho vaig veure fa temps i dia, això del mood què és? En determinats moments, un clic en el teu cervell et canvia l'estat d'ànim i comences un nou comportament. Això és un mood nou, que és molt recurrit per utilitzar-lo en xarxes socials acompanyat d'aquesta imatge, que és l'única que pot descriure aquest instant i com et sents. És a dir, un mood és com una forma de sentir-se o d'estar. Després del mood ve una paraula que sí que la coneixia i que s'utilitza avui molt en dia i s'anomena hater. Persona que te odia i que va fer tot lo possible per a que tu t'enteres de que te odia i que te farà la vida impossible o no. Depèn de lo que tu te deixes fer i depèn de lo que a tu t'afecte tindre haters o no. Després tenim la paraula shippear. Shippear vol dir fer moltes accions per a unir a dos persones, siguen nòvios, s'estimen o no. Així ens fica totes les accions que realitzes per promocionar la unió sentimental afectiva entre dos persones, siga real o solament ocorrisca al teu cap. Després tenim la paraula LOL. Esta paraula he de dir que també l'havia escoltat feia temps i que sé que s'utilitza per a riures, que la gent fica LOL, LOL, LOL i és com que t'estàs morint de la risa. Jo utilitzava el típic XD, que era com una careta així en la X i la D com la boca. No sé, els temps han canviat. I LOL vol dir lot of loud, és a dir, moltes rises. Tu fiques LOL quan el ja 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 no són suficients, o sigui, imagineu, LOL és com morir-se de la risa, algo que te fa moltíssima gràcia. Una paraula que també m'agrada molt, que s'anomena swag. Tindre swag, per a mi, és una persona que té rollito, que és aixina guai, que té, diguem, una personalitat molt arrolladora. Et creues amb una persona que té estilazo i que pareix que camina dins d'un videoclip de la Lady Gaga. Pot ser que es convertisca en el teu crush, que ara parlarem de la paraula crush, però el que és segur és que aquesta persona el que té és swag. Com en swag ha aparegut la paraula crush, el crush és com un enamorament a primera vista. O sigui, passa una persona i de repente dius, hòstia, m'he enamorat. Pues això és tindre un crush, és com tindre un fletxazo. Una altra paraula que s'utilitza molt, sobretot en els Instagrams de moda, en els YouTubes de moda, és la paraula outfit. Outfit vol dir la roba que dus en un dia. Així mos fica, per què dir conjunt, vestimenta o modelito si pots dir outfit i pareixer moderno? Bona pregunta. Després està la paraula TBT, que vol dir, diguem, com coses que ja han passat. La gent fica TBT i te fica una foto a lo millor de fa 2 mesos. I TBT vol dir Throwback Thursday, que vol dir jueves de antaño. Sí, ho he tingut que mirar. S'utilitza com un hashtag d'utilitat freqüent en Instagram que fa al·lusió a fotos antigues. És a dir, tu fiques una foto de fa 2 mesos, te fiques un TBT i, oye, quedas la mar de bien i d'Instagramer i de moderna. Després tenim l'expressió jazz, que avui en dia també s'utilitza molt i a mi és com... Hola? Com tindre alguna cosa que t'agrada molt, no? Com dir, toma ja, en compte de toma ja, utilitzen jazz. I així no te quedes.
espero que m'he perdut. Les últimes dues paraules que vos vaig a dir em fan molta gràcia per lo que signifiquen i per l'expressió que tenen. La primera és dab, que és un gest de celebració que els millennials per excedència utilitzen. L'expressioneta esta de «Ole!» i damunt has de fer-lo aixina, no val fer aixina, no, has de fer el «Toma!». I l'última expressió, i la que més m'agrada de totes, que tampoc coneixia, s'anomena YOLO. Es veu que el Carpe Diem i el Tempus Fugit va quedar molt antiquat. Aleshores, ara, per a dir això d'aprofita la vida, diuen YOLO, que vol dir You Only Live Once, es a dir, solamente se vive una vez, a lo Azúcar Moreno de tota la vida. Vamos, que el YOLO és un calco de les Azúcar Moreno. Solo se vive una vez. Fins així el vocabulari millennial. Espero que vos hagi sigut d'utilitat, així ja es podeu actualitzar i podeu tindre este vocabulari apuntat per si alguna vegada vos dix alguna d'aquestes paraules en xarxes socials o alguna persona vos diu algo d'això, tindre clar què vol dir. Que si sabeu més paraules noves o més expressions, me les deixeu així baix i així jo les llegiré. I que tenim recomanació setmanal. Escoltar-te fins que arribi l'alba, tornar-me a embriagar amb el teu perfum, mentre fora el món va donant voltes. Si vos ha agradat el vídeo me doneu un like, deixeu comentaris, campaneta, subscriure's, xarxes socials i totes aquestes coses que ja és tradició dir-vos i que m'encanta. Que ens veiem la setmana que ve en un nou vídeo i que solament em queda dir-vos que... Bueno, no m'he dit molt bé, espereu, una altra vegada. Que solament em queda dir-vos que... Toma ja, que suave que tinc,